Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Avui començarem amb un especial de la Fira de Sant Isidre i tot seguit farem també un repàs al més destacat d'aquesta setmana, marcada, òbviament, per les eleccions municipals. Bona nit, Txell. Bona nit, Sergi. Avui a l'espai de l'entrevista, com cada últim dijous de mes, ens acompanya en Josep Molines, l'expert en desenvolupament. Comencem, com sempre, per això, fent un cop d'ull al sumari. La Fira de Sant Isidre tanca un cap de setmana ple d'activitats que coincideix amb les eleccions municipals. La mostra gastronòmica és un dels atractius més consolidats, juntament amb la segona edició de la Fira de Turisme Rural i Familiar. Esquerra Republicana de Catalunya guanya per primera vegada a Cardedeu les eleccions municipals i Enric Oliver serà, presumiblement, nou alcalde de Cardedeu. Els republicans han obtingut 5 regidors multiplicant per 7 els vots que van recollir fa 4 anys, quan només van obtenir un regidor. La participació a les eleccions municipals se situa a Cardedeu al 60%, una de les més altes en uns comicis d'aquestes característiques. L'augment del nombre de votants ha afavorit les forces d'Esquerra. Divendres va començar la Fira de Sant Isidre, la FICAR 2015. Aquest any, 180 establiments han participat d'aquest aparador comercial, agrícola i gastronòmic. Aquest divendres s'ha inaugurat la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. Aquesta 32a edició dura fins dilluns. De moment, la fira ha començat moguda perquè la inauguració ha estat interrompuda pels treballadors municipals pel conflicte que tenen pel conveni amb l'Ajuntament de Cardedeu. Veiem ara un resum d'aquesta primera jornada. La inauguració de la FICAR 2015, divendres a la tarda, va estar marcada per la protesta de la policia local reclamant l'aprovació del seu conveni. Durant el Parlament de l'alcaldessa en funcions, Calamanda Vila, els policies van xiular el seu discurs i van seguir la comitiva durant el seu passeig. A la inauguració també va ser-hi present Jordi Turull, portaveu de Convergència i Unió i diputat al Parlament de Catalunya. Més enllà del conflicte entre l'Ajuntament de Cardedeu i els treballadors municipals, la Fira de Sant Isidre ha estat un aparador comercial, agrícola i gastronòmic per a 180 establiments. A més, repetint l'experiència de l'any passat, la Fira de Turisme Rural i Familiar s'ha integrat també en el recinte firal de la FICAR. En la seva segona edició, aquest esdeveniment sectorial ha obert la participació a expositors turístics de fora del Vallès Oriental. Aquest any podem trobar una mica com cada any, no? Bàsicament doncs, tenim la mostra de bestiar, tenim tot el que són els estants comercials, tenim la mostra gastronòmica, tenim per visitar doncs, tot el que són els estants d'artesans i més de tot doncs, totes les activitats que tenim en concret doncs, bueno, d'avui que hi ha una demostració de hoquei sobre patins fins a tot l'espectacle del diumenge dels cavalls, a la mostra gastronòmica, el concurs de borregos, una mica tot. Turisme rural, la segona fira de turisme rural. En paral·lel a la programació oficial de la FICAR 2015, l'espai del Casino Popular, a tocar del recinte firal, va dinamitzar també les tardes i nits amb activitats i concerts. Divendres mateix, emmarcada a la Fira de Sant Isidre, va tenir lloc també la caminada nocturna. Està a punt de començar la caminata nocturna, la primera de moltes activitats esportives que es duen a terme durant la Fira de Sant Isidre. Amb aquesta edició es compleixen 8 anys des que la caminata nocturna inaugura la Fira de Sant Isidre, un acte obert a tothom per a gaudir de l'entorn de Cardedeu d'una manera diferent, amb l'objectiu de potenciar aquest tipus d'activitat física en l'àmbit familiar. Hola. Roba còmoda, una ampolla d'aigua i una llanterna han estat la recomanació del Patronat Municipal d'Esports, responsables de la seva organització. 6 quilòmetres de recorregut que han començat el passeig Pau Casals fins a la granja Can Bordoi, el punt d'avituallament on els participants han pogut recuperar forces per superar l'últim tram fins a arribar a la fira. Als nens i nenes de primària els esperava a l'estand de l'Ajuntament una llanterna com a obsequi, que segur que podran disfrutar la propera edició. M'ha semblat molt bé, però el que canviaria seria el recorregut, que sempre es fa el mateix recorregut, i jo el canviaria, però al mig de la caminada et donen llet i això està molt bé. Aquest any han sigut centenes les famílies que estan animat a participar. Des dels més menuts fins als més grans de la casa i amb la companyia de les seves mascotes han gaudit de la caminata. Durant la Fira de Sant Isidre s'organitzen activitats per a petits i grans. El torneig de minitennis de dissabte va permetre a nens i nenes demostrar les seves habilitats amb la raqueta. Aquesta, però, no va ser pas l'única activitat d'aquest dissabte. L'esport i els més petits donen el tret de sortir de la Fira de Sant Isidre.
Un any més, l'escola de tenis Jordi Plana ha organitzat el minitenis a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Ja fa més de 10 anys que es porta a terme aquest campionat infantil, on participen nens de 5 a 8 anys. Des de les 10 del matí, els més petits han pogut gaudir de l'esport, sabent que el més important és participar. El més important, què és? Guanyar o participar? Avui venim a participar, venim a jugar a tenis. El minitenis és una activitat oberta per a tots els infants. Qualsevol nen, encara que no sàpiga jugar a tenis, hi pot participar. Enguany, una trentena de nens s'han inscrit al campionat. Els partits s'han fet fins a 11 punts i han estat dividits per categories d'edat. A més, s'han fet jocs especials i s'ha repartit esmorzar per tots ells. Estem fent el que hem fet aquests últims anys, que és fer els partits de minitenis. Els nens tenen... Tots s'emporten un premi, tots s'emporten una medalla, els guanyadors a més tenen un detall més, tenen coca, xocolata desfeta, Coca-Cola, aigua... Els intentem posar fàcil tant amb ells com amb els pares perquè vinguin i passin un dematí entretingut i divertit i diferent. Finalment, s'ha dut a terme l'entrega de premis on ningú s'ha quedat sense el seu obsequi. El bon temps va acompanyar el dissabte de fira. A més dels vedells, porcs, cavalls i cabres dels estats dedicats a la ramaderia i l'agricultura, el concurs aquí va dinamitzar dissabte al migdia aquest espai. Les egües, cavalls de raça àrab i espanyola van fer gala dels seus trets més característics per emportar-se el primer premi. Una mica més amunt, a l'escenari del passeig Mestre Alexandri, els alumnes de l'escola i la música van fer sonar els seus instruments i veus. L'actuació de les diferents formacions els va seguir una sessió improvisada de jam session. La Fira de Sant Isidre d'aquest 2015 va acollir la Fira de Turisme Rural i Familiar. Aquesta era la segona edició de la mostra. Des d'activitats esportives fins a allotjament o restauració, tot el que cal per passar un bon dia a Cardedeu i als seus voltants es pot trobar aquí a la Fira de Turisme Rural i Familiar de Cardedeu. Una vintena d'empreses d'arreu del territori han lluït la seva millor cara en la segona edició de la Fira de Turisme Rural i Familiar de Cardedeu. L'objectiu, promocionar la seva tasca vinculada amb el turisme als voltants del Montseny. Enguany la fira s'ha obert a empreses vingudes de fora de la comarca. Bueno, estem molt contents perquè tenim també empreses que es dediquen al turisme rural i familiar que no són únicament de la comarca, sinó que ens han vingut de la banda de Tarragona, de la banda de Lleida, de la banda de Girona, i a parlar d'aquí, pròpies del territori. Per tant, estem molt contents. Les activitats esportives i també l'allotjament rural són els puntals de la fira, encara que hi ha qui n'ofereix una barreja. Tenim part d'alçada, que és dels més extensos del sud d'Europa. Ara mateix amb les tirolines, des d'aquesta Setmana Santa, més extenses també de tota la península. Llavors tenim ponis, tirambarc, bicicletes elèctriques, tot un complex per totes les edats. Llavors l'altre gran eix seria la Parola Aire, que és un restaurant que està sempre basat en la cuina d'autor, amb producte d'estricta temporada i proximitat. I l'altre eix seria l'únic, que és l'hotel, un hotel gastronòmic, que ara tot just aquest mes estem acabant. Desenes de famílies han visitat la fira, que es consolida any rere any. Dissabte a la tarda, les activitats no van parar. Aquí us oferim una mostra del més destacat. El primer cop es celebra el Pony Game a la Fira Sant Isidre, una nova especialitat d'hípica. Abans d'iniciar-se el Pony Game, es va dur a terme una carruada, dedicada especialment als més grans de la casa. El principal interès de la carruada era ensenyar al públic els seus cavalls. Al finalitzar va ser l'hora dels petits de l'hípica, que van realitzar el Pony Games. Pony Games, com ja indica el seu nom en anglès, significa jocs amb poni. L'objectiu de Pony Games no va ser guanyar,
va ser passar-s'ho bé mentre el públic ho gaudia. La Fira de Sant Isidre no se la pot perdre ningú i és per això que els gegants hi han volgut estar presents amb el seu cercavila. Gegants, capgrossos i músics han fet la plantada al Parc dels Pinatons a les 6 de la tarda. Aquest any, la cercavila organitzada per la Colla Gegantera de Cardedeu ha comptat també amb la participació de les colles de Breda, Caldes de Montbui, Castellterçol, Manlleu i Vilassar de Mar. La colla de la vila ha sortit al carrer amb dos capgrossos, el pagès i l'alequí, i tres gegants, Ramon Berenguer IV, la peronela d'Aragó i el gegant Montseny. 10 gralles i 6 caixes han estat els instruments que han acompanyat aquesta colla. El conjunt geganter ha començat la cercavila al carrer Santiago Rusiñol i ha finalitzat el seu recorregut a la plaça de l'Església, passant per la carretera de Cànoves i pel carrer Montseny, entre d'altres. A la plaça, cada colla ha ballat per separat i després s'ha fet una ballada conjunta. Finalment, tots han tornat al Parc dels Pinatons. I això no va ser tot. Veiem un tas més del que va donar de si la tarda de dissabte. Encarem ja la recta final d'aquesta tarda de dissabte i ho fem amb sardanes. Tothom està a punt per començar a ballar. La tradicional audició de sardanes va comptar un any més amb la Cobla dels Lluïsos, que va interpretar 10 sardanes de 7 tirades. Els sardanistes van ballar fins ben entrada la tarda. I de les sardanes a una de les exhibicions que no podia faltar, on els cavalls són els clars protagonistes. L'espectacle equestre va plegar desenes de persones que no van voler perdre's l'oportunitat de veure com cavalls ballaven un tango o exhibien les seves millors habilitats. I una de les activitats clàssiques per excel·lència de la fira ha estat la desfilada. Un cabaret va donar el tret de sortida als models i la temperatura de la passarel·la va augmentar amb una desfilada inspirada en la pel·lícula 50 sombres d'en Grey. Amb els ulls posats a l'escenari, les coreografies i els talls de cabell en viu van permetre lluir-se a les botigues de roba i perruqueries del poble. Dissabte, la mostra gastronòmica va posar el punt final a les activitats de la fira. Els comensals van poder triar entre un munt de menús, alguns d'ells ben curiosos, com el del restaurant Granat, que va fer una proposta en què es podia menjar tot, plat inclòs. Mira, avui tenim des d'un plat que es menja, que és aquest, que és de civada, vale? És un plat de civada, i hem versionat una hamburguesa de cereals amb una salsa de pico de gallo, que és mexicana, vale? Amb uns germinats i petacetes, i flors. Bueno, perquè està bo, hi ha molta varietat, bueno, bàsicament això, està bo. Sí, està molt bo, crec que està molt bé, perquè hi ha diferents restaurants i... Crec que està bé. La mostra va tenir un gran èxit la nit de dissabte i va haver restauradors que fins i tot van quedar-se curts, ja que van vendre gairebé el doble de tiquets que l'any anterior. Diumenge no vam ser a la fira perquè a Ràdio Televisió Cardedeu vam concentrar-nos en les eleccions municipals. Dilluns, però, no ens vam deixar perdre la gincama de cotxes. Un dels clàssics de la fira és l'exhibició de 4x4. Estem en un dels cotxes que haurà de superar tota mena de proves. Aigua, fang i equilibri. La primera de les proves consistia en una zona de ral·li, on el conductor havia de controlar el cotxe per les curves plenes de fang sense sortir del circuit, per seguidament fer una volta completa a un pont situat al terra.
i sortir fent slàlom entre les tanques. Un cop demostrada la bona conducció, li tocava al copilot demostrar el seu equilibri, ja que havia de sostenir una safata amb un got ple d'aigua, mentre el cotxe passava damunt d'una escala. La complicació era que per superar la prova amb bona puntuació no podia caure ni una gota d'aigua. Seguidament, la prova era pel cotxe, tot i que sense oblidar l'estrès del pilot, i és que s'havia de passar per un xoc ple d'aigua sense ofegar el motor. Quan el cotxe havia sortit de l'aigua, el conductor havia de fer passar les dues rodes esquerres per sobre d'un tauló prim, una prova d'equilibri i control del cotxe. La penúltima prova era d'equilibri, habilitat i bona entesa entre pilot i copilot, ja que es tractava de passar per sobre un tauló de fusta sense caure ni ells ni els gots d'aigua que portaven. Per últim, s'havia de fer passar el cotxe per una balança, tot i que hi havia que tenien pressa per acabar i la feien servir de rampa per saltar. Una altra prova que durava tot el circuit era el temps, i és que el cronòmetre esperava quan el cotxe superava la línia de meta. Per guanyar, s'havien de superar totes les proves amb més puntuació que els altres vehicles. Els guanyadors s'emportaven un esmorzar per dues persones a la braseria Canela de Cànoves. Després d'un cap de setmana intens, ple d'activitats i amb unes eleccions municipals al mig, la valoració d'aquest any per part dels organitzadors ha estat positiva. La valoració que faig d'aquest any és molt bona, vull dir, amb el temps que ens ha fet, principalment és boníssima. Llavors, doncs, el que és la mostra gastronòmica, sobretot, ha sigut un èxit, sobretot dissabte, que va haver-hi, vaja, jo crec que va quedar, ha sigut dels anys que se'ns van acabar els plats, que se'ns van acabar els tiquets, vaja, molt bona, no, només podem dir que vaja molt bé, molt. Després dels resultats electorals de diumenge, ara és el torn d'Esquerra per formar govern municipal. De moment, els republicans tenen la CUP com a prioritat. Després de la victòria d'Esquerra amb 5 regidors, la formació vol formar un govern estable amb la CUP com a soci. Així ho va acordar ahir el partit encapçalat per Enric Oliver. La CUP ha estat la segona força amb 4 regidors i un pacte entre aquests dos partits permetria sumar 9 dels 17 regidors del consistori. Tot i aquesta oferta explícita de la CUP, els republicans mantindran també contactes amb la resta de grups. Per la seva banda, la CUP ha convocat la tarda d'aquest diumenge una assemblea oberta al Casino Popular. L'objectiu de la reunió serà discutir el posicionament de la CUP davant l'oferta d'ERC. Així, Benet Fuster, cap de llista de la CUP, considera que caldrà valorar els aspectes concrets que permetrien formar part del govern. A més, Fuster ha remarcat també que existeix l'opció d'un pacte d'investidura, on ERC governés en minoria i tingués el suport de la CUP en projectes específics. Amb tot, és difícil que Esquerra accepti formar un govern en solitari i carregar sobre només 5 regidors tota la gestió del municipi. La líder de Convergència i Unió, Calamanda Vila, afirma que cooperarà amb el govern des de l'oposició. Tot i perdre la meitat dels regidors i passar de 6 a 3, l'agrupació local de CiU té el suport dels diferents òrgans de la federació perquè les 3 regidores escollides mantinguin les seves actes durant el proper mandat. Tot i aquest suport, Calamanda Vila ha afirmat que ella no serà la candidata de CiU a les properes eleccions municipals i que deixarà pas a la renovació. El PSC de Ramon Hurtado, amb 3 regidors, ha manifestat la seva voluntat de fer possible un govern d'esquerres al municipi. De moment, però, els socialistes hauran d'esperar com avancen les negociacions entre Esquerra i la CUP. En una situació semblant, hi ha Jordi Abad, de Gent pel Canvi. Davant una negativa de la CUP a l'oferta d'Esquerra, una altra opció dels republicans podria ser pactar amb el PSC i Gent pel Canvi. Aquest vespre, l'Ajuntament de Cardedeu ha celebrat l'últim ple ordinari d'aquest mandat. Amb tot, el proper dimecres 10 de juny encara celebraran un altre ple extraordinari, abans del ple que dissabte 13 de juny constituirà el nou Ajuntament. Durant la sessió d'avui, a més de donar compte de diferents decrets d'alcaldia, alguns dels regidors que abandonaran el càrrec han aprofitat per acomiadar-se. De fet, el ple tindrà 11 cares noves a partir del 13 de juny. Els regidors han decidit fer-ho avui perquè la seva intervenció constés en acte, ja que la sessió extraordinària no hi ha registre. I estimulem que la gestió municipal és la...
l'Antoni Giné. Ahir era dia 27 i per això l'ANC de Cardedeu va recordar que falten 4 mesos per a les eleccions autonòmiques. Unes eleccions que hauran de posar fil a l'agulla a la independència de Catalunya en cas de ser guanyades per les forces sobiranistes. Queden ja només 4 mesos per a les eleccions del 27 de setembre. Per assenyalar-ho, aquest dimecres l'ANC va canviar el 5 per un 4 a la pancarta que oneja davant de l'Ajuntament. Daniel Rangil, coordinador de l'ANC de Cardedeu, va valorar també els resultats de les eleccions del passat diumenge. Al País Valencià i a les Illes sembla ser que només que es posin d'acord les forces democràtiques podran desallotjar el PP de la majoria d'institucions i, per tant, podran posar fre en aquesta corrupció desbocada que hi havia i en aquesta persecució que s'estava fent a l'ensenyament en català i als mitjans de comunicació en català. A Catalunya, en general, pensem que els resultats també són boníssims. Mirat en clau sobiranista, hem tingut un augment de 300.000 vots. A Cardedeu, les forces que van signar el compromís per la independència, Esquerra Republicana, CUP i Convergència i Unió, van aconseguir sumar el 66% dels vots i fer-se amb 12 dels 17 regidors. El resum de l'escrutini el vau poder seguir en directe diumenge per Ràdio Televisió Cardedeu en un programa especial en què vam entrevistar tots els candidats. Aquest és un resum de les valoracions que van fer tots ells, exceptuant el Partit Popular, que va declinar participar en aquest programa. Vindrem aquí. Ara sí. Enric Oliver serà el nou alcalde de Cardedeu. La candidatura d'Esquerra Republicana celebrava a la plaça de Sant Corneli uns resultats que poc es podien esperar. Venien d'un mandat amb un sol regidor. Les eleccions del 2011 van ser molt dolentes per la formació republicana. Només van aconseguir poc més de 300 vots. I en aquesta ocasió han multiplicat per 7 el nombre de suports fins a sumar 2.142 vots, el 28% del total. L'altra força, amb uns resultats més destacables, ha estat la CUP. Eren les seves terceres eleccions municipals i la candidatura ha aconseguit col·locar-se al segon lloc a l'Ajuntament amb 4 regidors, amb el 21% dels vots recollits, un total de 1.678. Regidor, unitat popular, unitat popular, unitat popular. La gran castigada d'aquestes eleccions, la formació de Convergència i Unió. De governar han passat a perdre la meitat dels regidors. Dels 6 que va aconseguir el 2011, a només 3 en aquest proper mandat. En nombre de vots, n'ha perdut 525 respecte a fa 4 anys. I això és especialment significatiu tenint en compte que Convergència va tenir majoria absoluta al nostre poble durant 16 anys, entre el 1979 i el 1995. Un altre cas significatiu és el del PSC, que a les anteriors eleccions va ser segona força. Havien governat entre el 1995 i el 2007 i han passat a ser la quarta formació al consistori de Cardedeu. Han perdut prop de 400 vots i tindran 3 regidors, un menys que ara. La cinquena força a Cardedeu serà Gent pel Canvi, que ha guanyat prop de 229 vots en aquests comicis. Ha aconseguit reunir el 8% dels suports per sobre del PP, sisena força al nostre poble. El 2011 va ser la quarta, que ha perdut un centenar de vots i, en conseqüència, un dels 2 regidors que tenia. El que acabem de veure és una anàlisi dels resultats dels comicis municipals. A continuació, ara sí, podrà veure un resum de les valoracions que van fer els candidats a les eleccions de diumenge, excepte el PP, que va declinar participar al programa. Creiem que hem trencat un terra històric i aquests resultats són els que es veuen sobre el paper. La veritat és que és realment és un canvi. Sí. No crec que s'entengués. Jo crec que la gent que ha pogut votar Esquerra no ha pensat en un govern en coalició amb Convergència. Jo crec que és així, però haurem de matisar-ho i realment entendre si aquesta és la voluntat del nostre votant. Estem molt contents perquè una de les coses que volíem i que demanàvem i que esperàvem era que això, que hi hagués una repolitització del món local i un 63% de participació és una dada de participació important, que estem contents perquè dèiem que volíem un canvi i el canvi ha estat i que estem contents perquè dèiem que volíem impulsar un gir a l'esquerra i sembla que els resultats demostren clarament que hi ha una voluntat de gir a l'esquerra.
A l'eslògan dèiem governem-nos i que estàvem disposats a seguir conjugant 4 anys més el verb governar. Hem dit això i hem dit també que una de les coses que teníem entre celles és convocar una assemblea oberta perquè totes les persones que han donat suport a aquesta candidatura puguin posar sobre la taula quines creuen que han de ser doncs, les condicions per entrar en un hipotètic pacte o un hipotètic govern d'esquerres, el que sigui que acabi sent. Doncs venim de la història que venim, d'un govern que hem tingut un, jo diria, un desgast permanent quan estàs en minoria, i efectivament, com he dit moltes vegades durant la campanya, nosaltres ens hem dedicat a governar i hem comunicat poc, i això es paga. Aleshores, doncs, aviam, el que toca és fer l'exercici de reflexió, evidentment, l'anàlisi no es pot fer mai en calent, i ja el farem, i evidentment fer una oposició leal, una oposició més constructiva que la que hem tingut nosaltres. Per tant, ja us posicioneu directament en l'oposició. Convergència i Unió no arribarà a formar govern amb... Home, hem de valorar-ho a nivell local, això ho hem de valorar a nivell local, però jo crec que els resultats ens diuen que el poble vol que fem oposició. Amb el poc temps que hem tingut per preparar el programa i per preparar la candidatura i amb la feina que hem tingut, ha sigut tot molt a correcuita, però m'estic encantat. Ens hem deixat la pell. A què és degut això? Per què considereu que heu pogut mantenir un resultat digne? Home, jo crec que ha sigut a la feina feta durant aquests anys, que això la gent ho sap, se n'ha adonat i hem treballat sempre pel bé de Cardedeu. Nosaltres vam dir que volíem un govern d'esquerres, que treballaríem per tenir un govern d'esquerres a Cardedeu, i si convé, això ho han de dir-ho ells. Entenc que no ens faltaria un per poder fer els 9, 4 nosaltres, llavors estaríem en altra posició, però si és pel bé del poble, pel bé de les persones i la gent, nosaltres ens hi trobaran. Estem molt a prop del segon i realment hem estat molt a prop del segon. Penso que hem tret 688, no estic segur, però no tinc tampoc les dades oficials, però això fa 4 anys haguessin tingut el segon regidor. Lògicament, amb la alta participació que ha hagut, que jo penso que també és positiu, doncs, bueno, en mantenim a l'1, però bueno, pugem més de 250 vots. Nosaltres, durant aquell temps, vam fer bona feina, pel que nosaltres doncs, una mica la gent ha valorat. Ens deien que el fet de sortir de govern ens perjudicaria, perquè no és el mateix estar a govern que estar fora, perquè no pots fer la mateixa feina, lògicament, però bueno, s'ha demostrat que no. A veure, no estem contents perquè no hem tret el segon regidor, però bueno, hem d'estar contents bueno, de la feina feta. A les eleccions de diumenge, la participació va augmentar un 5,5%. A continuació, us oferim una anàlisi on s'hi relaciona la participació i la força més votada. A Cardedeu hi ha una relació entre la participació i el canvi de color en la força més votada. La relació és senzilla. Quan la participació augmenta respecte a les eleccions anteriors, hi ha també un canvi en el partit que guanya les eleccions. Aquesta tendència és una constant en totes les eleccions, exceptuant les del 1987. Aquell any, tot i que la participació va augmentar, la força més votada va ser la mateixa que en les anteriors, Convergència i Unió. El panorama electoral de llavors era força diferent. El 1987, només 3 partits tenien representació al consistori, Convergència i Unió, PSC i Esquerra. A partir de llavors, la relació entre força més votada i participació es compleix. Així, la participació en els comicis de 1991 va baixar i CiU va continuar com a força més votada. No va ser fins a les eleccions de 1995 quan, coincidint amb un increment de la participació, el PSC va passar a convertir-se en la primera força en detriment de CiU. El 1999 baixa la participació i el PSC torna a guanyar les eleccions. La tendència repeteix en el sentit invers el 2003, quan després de 2 eleccions amb el PSC al capdavant, un nou ascens de la participació va situar Convergència i Unió com a força més votada. En aquest cas, però, la formació d'un tripartit entre el PSC, Esquerra i Iniciativa va impedir que CiU governés a Cardedeu. Des de llavors, la participació va anar a la baixa i CiU va mantenir la seva hegemonia. Així, el 2007, la participació disminueix i CiU, altra vegada, es situa al capdavant. En aquesta ocasió, però, formen govern amb Esquerra de soci.
El 2011, la participació torna a baixar i CiU és de nou el partit més votat. A les eleccions d'aquest diumenge, després de tres victòries de Convergència i Unió, la participació ha trencat la seva tendència a la baixa, augmentant un 5,5%, i Esquerra ha passat a ser la força més votada. De moment, caldrà esperar el 2019 per veure si continua aquesta relació entre la força més votada i el nivell de participació. Si fos així, un descens de la participació apuntaria cap a una nova victòria d'Esquerra. I, en canvi, un increment suposaria que un altre partit hauria d'ocupar la posició de força més votada. Com us dèiem a l'inici de l'informatiu, avui a l'espai d'entrevista ens acompanya en Josep Moulines, que és l'expert en desenvolupament. Bona nit, Josep, avui vens a parlar de la importància de la motivació, oi? Sí, bona nit, Txell, què tal? Doncs bé, de la motivació, com molts d'aquests temes dels que parlem aquí els dijous, en podríem parlar molt i, de fet, en podríem fer quasi bé un curs de tot plegat, eh? Però amb el poc temps que tenim, a mi m'agradaria enviar dos missatges molt clars respecte a la motivació. El primer, una mica destinat a les empreses o comerços o aquelles persones que porten un equip de persones o que tenen a càrrec persones i que a mi moltes vegades m'arriben i em fan la pregunta típica de Josep, què puc fer per motivar la gent? Què puc fer per motivar les persones? No? Llavors, a mi quan em fan aquesta pregunta, evidentment de coses se'n poden fer moltíssimes i no acabaríem, necessitaríem uns quants programes per parlar de tot. Però a mi sí que avui m'agradaria enviar un missatge molt clar, que és una mica la primera resposta que dono a aquesta pregunta, que és el primer que hem de fer per motivar les persones, si tenim interès en que les persones aportar motivació, és no desmotivar-les. O sigui, diràs, home, això sembla molt, molt tonto, molt absurd, no? Dius, home, què he de fer? Home, doncs no és tan tonto ni tan absurd el que he dit, no? Perquè una mica hem de ser conscients de que les persones venen o haurien de venir amb certa motivació, val? Haurien de venir amb un dipòsit que no sabem si és molt o és poc de motivació. I com a mínim ser conscients de que les decisions que prenem, la forma en què actuem, la conducta que tenim, la forma en què tenim de dir les coses, com a mínim que tot això no es carregui aquesta motivació que ja porta algun de sèrie o de casa, val? D'alguna forma. I aquí em va bé per introduir un aspecte que va més destinat a les persones en general, no? Dius, què haig de fer jo per estar més motivat? O moltes vegades un problema que tenim les persones és que esperem que els altres ens motivin, no? O sigui, a mi l'empresa m'hauria de motivar, a mi les persones m'haurien de motivar, i és com que deixem en els altres aquest dipòsit de motivació o d'autoestima, no? I això és molt perillós, posar en els altres la responsabilitat, no? D'omplir aquest dipòsit, no? Perquè si fem això, segurament no ho estarem mai ni d'entusiasmats ni de motivats, perquè tot allò que no depengui de nosaltres és molt difícil, no ho podem controlar i no seria una bona recomanació. Per tant, la recomanació amb les persones, has d'estar automotivat. Què vol dir haig d'estar automotivat? Jo he de conèixer quines coses em motiven a mi. I he de fer-les, i he de perseguir-les. I he de fer tot allò que sé que em connecta amb el millor de mi mateix per estar motivat. I a mi avui m'agradaria enviar aquests dos missatges. A les empreses, no feu coses, o a les persones que volen motivar o tenen un equip de persones, no fem coses que desmotivin, com a mínim això, no? Que ja és un gran què. Hi ha persones expertes en carregar-se la motivació de les persones, només per la forma, per la manera, per la poca consciència que tenen que les persones al final són persones i som sensibles a això. I a les persones en general, això, hem de no esperar a dependre dels altres en quant a temes de motivació, sinó hem d'estar engrescats, hem d'arribar a la feina ja amb una motivació, ens ha d'agradar tot això que fem, no? De fet, això, com que és un tema prou important, el proper dia m'agradaria introduir el tema del talent, perquè això connecta molt amb el talent. Què vol dir això del talent i què vol dir que jo hagi d'arribar a la feina motivat, hagi d'aportar el meu talent, etc.
Suposo que, com tu comentaves, cada persona és un món, però hi ha elements comuns que ens motivin? Vull dir, per exemple, a nivell de, no sé si dones i homes es motiven diferent, de manera diferent, per edats també hi ha coses diferents que ens motiven, però també dintre de la mateixa franja d'edat és el mateix el que ens motiva? Sí, de fet hi ha moltíssimes coses i no a tots ens motiva el mateix, però sí que hi ha coses que són comunes a tots i a totes, no? Hi ha coses, aspectes, alguns que els pot fer l'empresa, l'organització en la que treballes, el teu entorn laboral, i que per tant hi ha molta responsabilitat en aquest sentit. Hi ha coses o aspectes que tu pots fer com a persona. Però el missatge més important aquí, perquè hauríem d'entrar en detall amb cada un, però el missatge més important per un mateix, o sigui, el que m'agradaria enviar a les persones que ens escolten o que ens miren, és: connecta amb allò que realment t'agrada. Mm-hmm. Aquest seria el primer missatge. I aplica el sentit comú. A l'empresari o empresa o persona que s'està pensant en motivar els altres, aplica el sentit comú. Jo sempre dic que el més important a l'hora de gestionar persones, sí que pots tenir màsters, pots ser un expert en no sé què, però el més important és aplicar el sentit comú. Si jo aplico el sentit comú, afavoriré això que dèiem al principi, de no carregar-me la motivació que porta una persona d'entrada, no? I moltes vegades, quan hi ha en una empresa i hi ha treballadors desmotivats, l'empresari el que fa és aguantar-los el sou, per exemple. Els diners són el que més ens motiva? No. Els diners, l'efecte dels diners dura molt poc. Pot durar un mes, pot durar 15 dies, però és quelcom que ho introduïm ja, ho donem per fet i automàticament estaríem demanant més. No és un aspecte motivacional aquest. Podria dir molts aspectes que no són els diners, i si és un tema interessant a aportar, un dia podem parlar molt ràpidament de 10-12 coses que podem fer perquè les persones es motivin i no, que no sigui un tema d'augmentar el sou, que hi ha moltíssimes de coses aquestes. Com vulguis, en podem parlar. El proper mes, per això, parlarem de talent, dius, eh? Sí, talent, motivació, depèn dels inputs que tinguem també, si tractarem un tema o tractarem un altre, però bueno, proposo aquests perquè són temes que preocupen i a mi són coses que constantment, tant empreses com persones, em pregunten constantment, no? Sobre com gestionar bé el talent, com aprofitar el talent, el potencial de les persones, o com motivar aquestes persones, no? Són dos temes que no sé en quin ordre, però els podem tractar. Molt bé, Josep, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos un cop més a l'informatiu. Gràcies a vosaltres, merci. Nosaltres canviem radicalment de tema i us parlem ara de l'avaria de dijous passat al matí, que va deixar sense trens els usuaris de les diferents línies de Rodalies. Aquesta incidència se suma a les queixes del servei de Renfe a la línia R2 pel seu pas per Cardedeu. Després de l'avaria al sistema de control a primera hora del matí, el servei de Rodalies de la línia R2, la que enllaça l'aeroport amb Sant Celoni, ha començat a funcionar amb regularitat a partir de les 8. Tot i això, els usuaris de Cardedeu denuncien que més enllà d'aquesta incidència puntual, el servei en aquesta línia té deficiències en el seu dia a dia. És complicat, anar de Barcelona aquí, etc., de tant en tant, entre massa gent, problemes de retrasos, sobretot averies informàtiques. He venido a visitar a mi hermana, yo vivo en Alemania, llegué ayer, el tren ayer funcionó bien, desde el aeropuerto directamente hasta aquí, y bueno, hoy iba a Barcelona, pero con lo que hay, pues con paciencia ya aguantaré, o sea, no lo veo tan problemático este de vacaciones. Amb aquesta línia tindria que haver-hi més trens de pas, perquè triguen molt, segons sobretot els caps de setmana, segons quins horaris. Fa dues setmanes, Santi Vila, conseller de Territori i Mobilitat, va fer el trajecte entre Cardedeu i Barcelona per avaluar les mancances específiques de la línia R2. Els alumnes de l'Institut El Suí han viscut aquest matí l'esport des d'una altra perspectiva, des de la perspectiva d'un esportista amb discapacitat. La iniciativa ha sorgit de l'associació Amics d'en Biel i ha comptat amb la presència d'un jugador del Futbol Club Barcelona. Sense caminar o sense veure-hi. Així és com han jugat a bàsquet i a futbol els alumnes de primer de batxillerat del SUI. Més d'un s'ha sorprès de com de diferent i complicat són el futbol o el bàsquet quan s'és invident o es va en cadira de rodes. Que has de tirar cap endavant, que no has de sortir del camp, les normes, agafar la botes pilota... Botes la pilota i has de girar la roda. Botes l'altre també, després avançar. És molt complicat. En el futbol per seguir, doncs, no sé, és
és molt diferent perquè no hi veus i has d'estar tota la teva escoltant a la persona i al mateix temps escoltant la pilota i al mateix temps escoltant la porteria, perquè si no, no saps cap on llences. Llavors, és molt complicat, s'ha de tenir molta coordinació. Entre els jugadors n'hi havia un de destacat, l'Òscar Pérez, que juga a bàsquet en cadira de rodes des que va patir un accident. Assegura que és un dels esports més desconeguts arreu de l'Estat i que molts clubs desapareixen perquè no poden mantenir-se econòmicament. Tot i això, hi ha escoles amb bàsquet formatiu que pretenen garantir la continuïtat de l'esport. Tenim una escola que es diu l'Escola AFA, que és on comencen els nens, no solament els nens, o sigui, de tota la ciutat, a practicar el bàsquet en cadira de rodes. N'hi ha diverses escoles aquí a Catalunya, però nosaltres portem una i ja fa molt, bueno, fa 3 anys que està, i és l'associació aquesta que també fem d'una miqueta ensenyar l'esport en l'àmbit de col·legis, instituts, batxiller i tot això. L'associació Amics d'en Biel ha promogut l'activitat i l'ha dut al SUI, al Pla Marcell, i també la vol portar a l'Institut Manuel Raspall. De cara a les properes setmanes, l'associació vol impulsar una jornada d'esport inclusiu per tal d'estendre la iniciativa dels instituts arreu del poble. Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu. Abans, però, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 28 de maig. La Fira de Sant Isidre tanca un cap de setmana ple d'activitats que coincideix amb les eleccions municipals. La mostra gastronòmica és un dels atractius més consolidats, juntament amb la segona edició de la Fira de Turisme Rural i Familiar. Esquerra Republicana de Catalunya guanya per primera vegada a Cardedeu les eleccions municipals i Enric Oliver serà, presumiblement, nou alcalde de Cardedeu. Els republicans han obtingut 5 regidors multiplicant per 7 els vots que van recollir fa 4 anys, quan només van obtenir un regidor. La participació a les eleccions municipals se situa a Cardedeu al 60%, una de les més altes en uns comicis d'aquestes característiques. L'augment del nombre de votants ha afavorit les forces d'Esquerra. Nosaltres ens acomiadem. A continuació us deixem amb un nou capítol de Batalletes, aquest cop dedicat a les eleccions anteriors. Bona nit. Fins aviat.